Explicacions. Miri, fa pocs dies, amb motiu de la compareixença del senyor Montilla, ja vàrem tenir ocasió de parlar de la sociovergència, de corrupció i de portes giratòries. I avui, amb la seva presència, tenim l'oportunitat i la necessitat de tornar-ne a parlar. Li vaig dir al senyor Montilla, i avui li dic a vostè, que mai la corrupció pot pretendre encobrir-se ni legitimar-se embolcallant-se en la bandera, ni amb l'espanyola ni tampoc amb la catalana. Mirin, el finançament als partits fins al 2007, efectivament, són legals les donacions anònimes, privades, als partits. Són legals. Des del nostre punt de vista, corrupció legalment organitzada com una de les bases fundacionals del règim del 78. I miri, si fem números, del 87 al 2007 resulta que el 40% de totes aquestes donacions a partits polítics en el conjunt de l'Estat espanyol són per a Convergència i per Unió. Estem parlant d'uns 43 milions d'euros. Per tant, aquest problema estructural i històric del règim del 78 també ens el trobem a Catalunya. Miri, avui, entre altres, tenim sobre la taula un cas molt greu, un cas que ha estat considerat formalment com una conspiració criminal entre Ferrovial i Convergència Democràtica de Catalunya. Ferrovial, que precisament, vostès ho saben, en aquests moments ha rebut un contracte a dit del Departament de Salut de la mà del Govern de la Generalitat, de Junts per Catalunya i d'Esquerra Republicana de Catalunya. I, a més, per fer-se càrrec d'una funció bàsica de la salut pública, com és la prevenció, en aquest cas, de la Covid-19. Perquè vegin el nivell de reparació que hi ha en aquest país. Sembla ser que el fet que una empresa com Ferrovial estigui clarament identificada com a empresa corrupta no genera cap problema al govern de la Generalitat per seguir-li donant diners i ha dit, a més, ha dit. Bé, miri, durant dècades, des del nostre punt de vista, des del meu parer, a Catalunya va imposar-se un sistema de repartiment de poder, interessos, influències, diners i portes giratòries que durant molts anys Convergència i Unió i el PSC van disputar-se, però també compartir i repartir-se. Una peça clau a nivell autonòmic d'allò que nosaltres en diem el règim del 78 i que no deixem de repetir, i avui també, que ens cal tombar. Un conjunt de pràctiques de corrupció i corruptela, a voltes amb cobertura legal i sovint esquenes de la llei, des del nostre punt de vista sempre qualificables de delinqüència econòmica i política. Un entramat amb el que vostès varen construir i administrar un gran poder que amb el pas del temps ha anat esquerdant-se fruit dels propis excessos, segurament, abusos i contradiccions. I miri, si em permeten fer el símil, tradicionalment veiem en la història com les organitzacions mafioses sovint han acabat caient mitjançant la baula feble dels comptables. Això ho hem vist habitualment a tot arreu. En el cas de Convergència Democràtica de Catalunya, que vostè va dirigir, i de Convergència i Unió, amb qui vostè va governar, aquest sistema de corrupció es basava en el concepte pujolista de Catalunya, segons el qual el país s'identifica amb el president i amb el partit, com una casa gran, encapçalada pel patriarca, que governa rebent privilegis i favors propis, certament, d'un oligarca, i a canvi administra favors i privilegis en benefici de la família, els servidors, els fidels i els aliats. Aquest intercanvi genera un sistema de poder que justifica i normalitza la corrupció i l'estafa mitjançant l'ús de diners públics i el frau, en benefici de la família, els amics, els socis i el partit. Aquesta concepció del problema, que és la que nosaltres tenim i la que avui posem sobre la taula, ens permet establir una traçabilitat de la corrupció que relaciona la monarquia, l'IBEX 35, el PSOE, el Partit Popular, Convergència i Unió i el senyor Millet, amb el 3% lubricant la maquinària del frau a gran escala. Els tres darrers tresorers de Convergència Democràtica de Catalunya imputats. El senyor Sàcar, que ens consti, aquí li vull matisar una mica el que ha dit, sembla ser, si no m'equivoco, que ha estat condemnat per blanqueig i falsedat mercantil i comptable, que efectivament estaria en la base del blanqueig, per matisar una mica el que vostè ha dit.
I, curiosament, tothom passa per paradisos fiscals com Suïssa, com la monarquia i com el Partit Popular també ho fan. El mateix model de corrupció en tots els pilars econòmics i polítics del règim del 78. Per això, probablement, els secrets del senyor Pujol, de la Casa Reial i del senyor Millet comprometen tothom qui va participar de la construcció del règim sobre aquestes bases corruptes i per això tant interès de les elites perquè no siguin coneguts. Vostè, senyor Mas, va parlar de que la contractació pública era modèlica a Catalunya i resulta que el senyor Rossell, responsable d'infraestructures.cat, està imputat per corrupció i resulta que encara tenim en marxa els casos Petrum i d'altres i si analitzem aquests fenòmens veiem com donacions a fundacions vinculades a Convergència Democràtica de Catalunya correlacionen amb obra pública contractada als donants, tot plegat al voltant del 3%. Semblaria que el senyor Gordó té alguna relació amb tot aquest procediment. No sé si vostè també posaria la mà al foc per ell, ja ens ho dirà. Vostè, senyor Mas, avui aquí té una oportunitat per a decidir de quin bàndol està. Pot encobrir aquests secrets i ser-ne còmplice o pot desvetllar-los i contribuir a la transparència. Perquè vostè, senyor Mas, mentre tot això passava, formava part de la direcció d'un partit que feia anys, dècades, que participava d'aquesta corrupció i liderava una coalició i un govern que també hi contribuïen i no pot al·legar ignorància. La seva obligació, el seu deure, era saber-ho, aturar-ho i revertir-ho, o altrament n'hauria estat còmplice. O potser va mirar cap a una altra banda. El modus operandi de la corrupció del 3% és el següent. Les empreses fan pagaments a Convergència, a canvi reben adjudicacions fraudulentes d'obra pública. Per amagar aquesta corruptela, els pagaments es camuflen en donacions dels empresaris a les fundacions que queden sota l'òrbita de Convergència. Fetes aquestes donacions, el partit polític Convergència gira factures a les seves fundacions per tota una sèrie de treballs que diu que fa el partit en favor de les seves fundacions. Resultat, com que la llei de partits polítics prohibeix les donacions a partits, els pagaments dels empresaris es fan a les fundacions de Convergència i després Convergència recupera els diners girant factures a les seves fundacions per a treballs sovint ficticis. Aquest modus operandi beneficia els empresaris que aconsegueixen obra pública i a Convergència que aconsegueix finançament, òbviament irregular. Convergència utilitza els ajuntaments en els que governa i les institucions públiques no territorials amb capacitat de licitar obra pública que controla. De les comissions il·legals per obra pública, el sistema de corrupció es perfecciona amb donacions voluntàries dels empresaris a les fundacions dels partits. En el cas Palau, segons el propi Millet, Ferrovial pagava comissions a Convergència Democràtica de Catalunya a canvi d'adjudicacions d'obra pública i feien servir el Palau per blanquejar els comptes i finançar il·legalment el partit. Vaig acabant, president. Senyor Mas, nosaltres no ens cansem de repetir que emplacem totes les forces polítiques independentistes, però també la resta de partits polítics catalans, a un gran acord per lluitar contra la repressió i contra la corrupció. Fa setmanes que ho diem, no hem obtingut encara resposta. Perquè ni podem admetre la guerra bruta de les clavegueres de l'Estat, certament, no la podem admetre, de l'Estat que, per cert, vostès han contribuït a construir, també li dic. Les clavegueres de l'Estat contra l'independentisme certament no les podem admetre, ni podem admetre tampoc que cap corrupció resti impune sota la bandera política de l'independentisme. Vostè sap que hem estat al seu costat pel cas de la consulta del 9 de novembre. I certament les clavegueres de l'Estat acusen amb falsedats, certament. Però, senyor Mas, per motiu de les seves males praxis, sovint encerten, sovint encerten. I el 3%, el cas Palau i tants altres, són una vergonya pel nostre país i un pretext que l'Estat utilitza contra la causa de la independència i del qual el seu partit, el seu govern, quan hi era, i els seus aliats se n'han beneficiat il·legítimament. La dreta catalana, malauradament, reprodueix el model de corrupció de les altres dretes, de l'Estat i d'altres països. Això és un fre, sens dubte, pel nostre procés d'autodeterminació. Un fre que hem d'erradicar i que nosaltres, li asseguro, volem erradicar. I acabo, vostè, senyor Mas, a propòsit del cas Palau,
va anunciar 51 mesures contra la corrupció. M'agradaria saber quina és la seva valoració respecte al grau de compliment d'aquestes mesures. Dos anys després del cas Palau, ja li dic per endavant, l'oficina antifrau parlava de menys d'un 7% de compliment. Aquest problema, senyor Mas, des del nostre punt de vista té una solució molt clara i aquesta solució passa per tres erres. Tres erres. Reconeixement, reparació, o digui-li restitució, i no repetició. Reconèixer el dany fet, el dany causat, reparar, restituir, retornar, i compromís i praxi de no repetició. Avui aquí, senyor Mas, vostè té una oportunitat per a contribuir a la fi de la corrupció o per a continuar encobrint-la. Li faig una pregunta molt concreta, senyor Mas. Està disposat, ara i aquí, a reconèixer, a promoure la reparació i la restitució i a col·laborar en la no repetició? Moltes gràcies.